Tàrrega no és cap joia, almenys quan parlem d'accessibilitat. Però avui us vull parlar de 2 punts en concret, a qual pitjor, quan s'ha de creuar la via del tren. És que no hi ha per on agafar-ho. Els passos estan tan deixats que sembla una gimcana. El terra és desigual, amb bots i forats. I és que al primer sot ja em vaig quedar clavada. Us ho juro, coses com aquestes em posen de molt mala llet. I si el vols evitar, l'única opció és fer una volta eterna. Perds el triple de temps, i aquest camí tampoc és cap meravella. Ignorar les persones amb mobilitat reduïda no pot ser una opció. No demanem miracles, només respecte i voluntat real. Tàrrega té molt per oferir, però només si ens hi podem moure'ns totes.